Bon dia, encantat de poder participar en aquest programa i gràcies per haver-me convidat. Bé, dir el cineclub, doncs el cineclub, com ja diu la paraula, és una activitat que es dedica fonamentalment a passar projeccions, bé, llargmetratges, documentals, pel·lícules, al voltant de diverses temàtiques que va fent en una sala que és, inicialment va ser Octubre, Centre Cultura Contemporània, que és on està també Acció Cultural del País Valencià, a València Capital, però que a poc ha anat estenent-se al llarg de tot el territori valencià, tant en comarques del nord com comarques del sud i comarques centrals. Molt bé, Joan, has parlat de projeccions. Durant quant de temps porta? O sigui, quant de temps porta ara mateix l'acció documental Sí, el el cicle Cineclub? va començar aproximadament farà uns 3 anys, val? En aquest moment, la primera projecció que es va fer era Bicicletes front a cotxes, és a dir, un poc mostrava i plantejava el problema que ja en aquest moment era evident, no sols de la ciutat de València, sinó de moltes ciutats, de que cal restringir el tràfic rodat d'automòbils i motocicletes i donar-li un poc més preponderància al tema de la bicicleta. És a dir, ahir va començar i progressivament ha anat estenent-se i la veritat és que portem 3 anys i hem passat, doncs, més de 40 projeccions entre les habituals amb en conveni amb Dolç Barcelona i altres que, com hem comentat, doncs, projectem fora del conveni de Dolç Barcelona. La freqüència del cineclub, doncs, ve a ser una al mes, és a dir, això és l'habitual. Però en ocasions, com ha ocorregut en la passada pandèmia, tinguérem que tancar el projectar durant tot el tema i el moment més greus de la pandèmia, amb la qual no es projectaren, però després, al reprendre, anàrem recuperant a poc totes aquestes projeccions que no havien passat en els mesos més durs de la pandèmia. Teniu el conveni amb Docs Barcelona i amb alguna altra entitat o passeu Exacte. únicament documentals de Doc Barcelona? No, és a dir, no exclusivament, és a dir, el conveni el tenim en Docs Barcelona, que és un poc el que ens passa gràcies a que ells tenen un festival i tenen convenis en altres entitats internacionals, però també amb Acció Cultural del País Valencià, que és on físicament ens trobem a CICOM, el despatx. En principi, són documentals, com hem dit, diversos, però que principalment venen de Docs Barcelona. A banda de Docs Barcelona, de quan en quan passem projeccions d'altres orígens i altres interessos que la ciutadania agraeix perquè, doncs, dona llum a temàtiques molt diverses i molt importants en el moment actual. Val? Per exemple, doncs, entre les temàtiques que passarem, doncs, tenim d'eixes pel·lícules diverses, doncs, Pesset, un home bo, és a dir, va ser un documental produït dins de les Terres Valencianes on es mostrava la trajectòria greu i trista de com va acabar el retorn Pesset. Val? Va ser un documental que passàvem en dues ocasions per la quantitat de gent que va accedir al Saló d'Actes d'Acció Cultural d'octubre. També passarem Womenhood, que es parla sobre la mutilació genital femenina. També va ser i s'ha passat no sols a Octubre, sinó a altres sales de València i fora de València. Quin dia del mes és quan feu les projeccions? Un dia de la setmana en concret? Sigui, habitualment sol ser els dimecres, és a dir, un dimecres al mes va canviant i també és veritat que pot canviar o bé perquè l'agenda o els dies lliures en Acció Cultural pues, no estan o està ocupat per altres activitats, donat que Acció Cultural pues, té moltíssima activitat. Però habitualment sol ser els dimecres. Per exemple, pues, la pròxima projecció d'octubre hem canviat, en comptes de ser dimecres, serà dimarts per no coincidir en el Festival de Cine que aprofite per a comentar que del 10 al 19 d'octubre el Festival de Cine Ciutadà Compromès que porta CICOM pues, projectarà més de 40 projeccions al llarg de tot el País Valencià, tant de comarques del nord, centrals o comarques del sud. Molt bé, Joan, m'agradaria que feres una invitació, diguem-ne, per a tot el públic que ens estiga escoltant, per a que s'anime a anar-hi, si encara té plaça, té lloc disponible per a les pròximes sessions del Cineclub.
Bé, doncs aprofite per, des d'ací doncs a invitar, sí que dir que l'aforament en aquests moments del Saló d'Actes del Centre Cultural ve a estar aproximadament al voltant de 100 persones, és a dir, en temps de pandèmia estaven de 40-50, però ara al duplicar-se, que és lo habitual, doncs esteu tots i totes convidades a assistir a cada una de les projeccions que anirem anunciant cronològicament en totes les xarxes i en la nostra pàgina web. Invitar-vos i perquè disfrutareu no sols de la projecció, sinó sobretot pues, del debat que se fa després en exponents pues, més específics depenent de cada tema. Molt bé, Joan Lloret, president de SICOM i director del Cineclub Acció Documental Plus. Moltes gràcies per tota la informació que ens has donat i que siga un èxit, com continua sent un èxit. Moltes gràcies a vosaltres i ja en altres ocasions pues ja continuarem parlant del tema que dona per a molt. Moltes gràcies a vosaltres.